vosaltres, amics i amigues, perquè avui celebrem 125 anys d'aquesta pastisseria, de Can Ramonet. Però no vull fer una celebració només de l'objecte material de la pastisseria, sinó que jo crec que ha de ser un record de tots aquells antepassats, tots aquells que la van fundar i els altres que l'han continuat. Perquè si jo entenc que si no hi ha memòria i respecte cap als antepassats d'un, no hi ha res. Això és bàsic. Llavors, voldria parlar del que la va fundar i els altres que han anat seguint en aquesta pastisseria. La va fundar el meu besavi, que es deia Ramon Tomàs Balmanya. En Ramon Tomàs Balmanya era un home baixet, l'ha introduït aquí. I d'aquí ve Can Ramonet, perquè era un home petitet, baix, i li van treure el motiu de Can Ramonet. Jo, de les coses que estic més orgullós, és de ser esnoi de Can Ramonet. Us expliquem un secret. El besavi, Ramonet, era de Maçanet de la Selva, i es deia Tomàs, Can Tomàs, no? Tota la família, tots els que es diuen Tomàs de Maçanet són família. Jo un bon dia vaig trobar una persona que m'ha fet molt feliç, que és l'Anna, que es diu Tomàs. I és de Maçanet. No cal que continuï, perquè ja de voler continuar. És una dona que m'ha fet molt feliç i m'ha endolçat la vida, com me l'ha endolçat aquesta pastisseria també tota la vida. I estarà content. Manolo, jo crec que aquest cantó d'aquí és el cantó més dolç de Tossa, perquè hi ha la pastisseria i els seus gelats. No hi ha dubte. Hola, bona tarda. Hem començat a fer una mica de xerrada de Can Ramonet. El besavi Ramonet, que va ser el fundador, el 1885, va morir molt jove, perdó. Va morir als 47 anys, el 1906. Va morir molt jove, però va deixar un fill, que era l'avi Quimet. L'avi Quimet sí que molts el coneixeu, en Sebastià el coneixia perfectament, de Montserrat. L'avi Quimet, jo el recordo perfectament, vaig viure amb ell, va morir que jo tenia 10 anys, i recordo el dolç que era viure amb l'avi Quimet. Aquí darrere fèiem les nèboles a l'hivern. I les que es trencava el penquiment. I el penquiment i per mi. I llavors hi havia que l'ajudava en Miquel Desbacos, que era el germà d'en Salvatori, que no me'n recordo com s'ha dit d'apellido, però és igual. Sebastià. Sebastià es deia? En Salvatori i en Miquel, venia en Miquel aquí. I també va ser una època fantàstica de la meva vida, aquells 10 anys que vaig viure aquí, amb l'avi Quimet. Després de l'avi Quimet va venir la meva mare, que era la filla de l'avi Quimet, la Clara, que tots la coneixeu, la recordeu perfectament. La Clara, com l'avi, com el besavi, eren gent molt treballadora. Jo recordo la mare, en aquella època no es tancava mai la botiga ni migdia, ni molt menys, i recordo que dinàvem, retiràvem la carrera, teníem un menjador, s'aixecava 50 vegades per sortir de despatxar. Era gent d'aquella època, gent treballadora que som els que han fet que nosaltres avui puguem seguir. Seguint, ja venim la Carmen i jo. La Carmen, la meva germana, es va casar amb un italià fa més de 40 anys i se'n va anar a viure a Itàlia. I jo vaig decidir dedicar-me a la vida intel·lectual i vaig trencar. Soc el primer descendent de tots aquests que no són pastissers. El meu pare tampoc ho era, però ajudava el meu avi de tant en tant. El meu pare era mestre, ja ho sabeu, i ajudava l'avi, el recordo aquí, remenant fent... com es diu això? La massa, fent la massa. Recordo el pare ajudant l'avi Quimet i tal. Però arribo jo i dic, no, jo vull fer una vida intel·lectual. No m'ha anat malament, tampoc m'ha anat bastant bé, i m'hi va bastant bé, però potser la sort d'haver trencat ha sigut una sort extraordinària, perquè si no hagués trencat amb aquesta tradició, no hagués tingut l'Arnau i l'Alícia. Perquè l'Arnau i l'Alícia són els successors. La mare, tu saps, Arnau, que l'estimava com un fill, jo com un germà. I ara estem celebrant els 125 anys de tota aquesta tradició de portar una vida de feina, de treball, que això és el que és l'admiració per part meva de veure tots aquests avantpassats que havien treballat, van ser capaços de muntar aquest negoci, aquesta pastisseria, s'ha mantingut en vida. Jo desitjo que es pugui mantenir molts anys. Els meus fills tampoc han volgut ser pastissers, però segueixen l'Arnau de Lícia. Moltes gràcies.